Per mi el compromís significa diverses coses. En primer lloc, és una decisió, no? Compromís significa prendre partit, ser conscient de cap a on vols anar i cap a on vols arribar, no? Què és el que vols aconseguir. Per mi el compromís passa pel treball en equip i l'acció. I l'acció en bons resultats. Aquí a la facultat tenim les aules plenes d'alumnes amb compromís per l'acció social. Llavors el nostre compromís està en la seva preparació, formació i ajudar-los en el seu projecte de futur. Comprometre't és el fet de lliurar-te en cos i ànima en una causa en la que creus. Això implica donar el màxim i el millor de tu mateix. Comprometre'ns amb la feina és, per una banda, l'acceptar de ser curós amb aquella tasca que tu has acceptat de fer, de ser responsable i de fer les coses el millor possible, també, per l'altra banda, per no afectar aquella gent que treballa amb tu. El meu compromís és que en la formació i en l'educació no hi hagi barreres, no hi hagi horaris, i fer que la formació arribi a tothom, més lluny i generar oportunitats més justes per a tothom. Si tu fas bé la teva feina, fas que l'altre pugui tenir les eines per fer bé la seva i que l'usuari final pugui, doncs, gaudir de tot allò que ha estat ben preparat. Perquè encara que sigui fent números, estem compromesos amb les persones.